Què tal? Soc el Josep Miquel. Us saludo des de casa meva. Aquí portem ja massa dies, el que té. Però no us penseu, a mi se m'està fent curt. I ara que tenim més temps, aprofito per fer moltes coses. I entre elles una que a mi m'agrada moltíssim i que em desestressa absolutament. Voleu saber quina és? Veniu. Veniu.